Estem en les obres de reurbanització del carrer Sant Josep, una actuació que entra dintre de la filosofia de l'agenda urbana, que ens financia el 90% d'aquesta actuació, i el que va a suposar és, al final, intentar millorar la qualitat de vida dels nostres ciutadans. Com? Pues a través de programar una sèrie d'actuacions que van a marcar el futur de la revitalització dels carrers de la nostra ciutat, fent carrers més accessibles, amb paviments, en aquest cas, direccionals per a persones que puguen ser invidents, millorant també l'arbrat i l'entorn, de manera que puga millorar, dintre d'aquests objectius de l'agenda urbana, la qualitat de vida dels nostres veïns. Sí, estan programant-se més intervencions, sobretot en la zona de Joan Cantó, que anirà a través del programa de zona de baixes emissions 2, i aquesta és la següent intervenció que estem programant, respectant un poc la filosofia que s'ha seguit en l'entramà del carrer Sant Josep.